música. Ens vam veure que havia interès per la música, els usuaris ens preguntaven, ens demanaven consells sobre discos, artistes, i vam pensar que seria una bona idea perquè hi ha diferents clubs de lectura, de llibres a les biblioteques de la zona, però no hi ha cap club exclusivament de música. Vam pensar que seria una bona idea, havia interès, i vam engegar el projecte amb la idea de, bueno, de ser algun novedós, que no es fes en un altre lloc, i provar a veure que, si tenia èxit, i la veritat és que sí, que està funcionant molt bé. Sol ser doncs, un estil de música, un grup, una època concreta, i el que fem és escoltar temes sobre aquest tema. Es van proposant sobre la marxa diferents grups, artistes, i va comentant sobre això. La gent que ve al club, en realitat, no és que hagi de tenir uns coneixements molt amplis de música, simplement que els agradi la música, que tinguin ganes de descobrir coses noves, de compartir i passar-s'ho bé com si estiguessin a casa seva. Simplement això. Con los gustos que tiene de música, que siempre se pueden descubrir músicas alternativas, músicas diferentes, y que a través de este club se descubren cosas que tú pensabas que no existían. Són molt interessants, són variades, ens cuiden molt bé, estem molt còmodes, com podeu veure, amb sofàs, s'escolta molt bé, i de tant en tant hi ha sorpreses i regals que són impagables, llavors us recomanaria a tothom que vingui aquí al Club de la Música del Carmel.